people who are still in coffee break, they will come inside in a moment. But we cannot delay this thing forever, or we have to run all the time, and it's not good. So, let's go. La propera xerrada és de la Núria Font i es diu Cos, Moviment, Projecció. The next talk is by Núria Font, and it's called Body, Motion or Movement, Projection. Dance has a strong relationship with audiovisual creation in film or in stage, and this discipline has embraced since very early on interactive systems that redefine both choreography and narrative. And mapping technologies open a whole new range of possibilities for dance. Núria Font, she is a curator and filmmaker, and her work is centered around dance and performing arts. She's a teacher at l'Institut del Teatre, at the Theatre Institute in Barcelona, and at the Higher School of Dance Maria de Ávila in Madrid. She won the National Dance Award in 2009. She's an audiovisual director and also a curator. So please welcome Núria Font. Cos, moviment, projecció. Bon dia, gràcies per estar aquí i aguantar el tipus sentats. Intentaré ser amena i que el temps ens passi i que ens interessi una mica el que dic. Com ens ha presentat, com m'acaben de presentar, jo treballo sobretot focalitzada en el món de la dansa des de la meva experiència com a realitzadora audiovisual, com a cinematògrafa, com a videasta, com vulguem-li dir. Tot i que aquí a Girona se'm coneix molt per aquesta faceta meva d'organització i de curator, perquè vaig estar dirigint un festival aquí durant 10 anys, que es va dir el BAT, Vídeo i Arts Digitals. Vam tancar el projecte en 2012, però durant 10 anys hem estat molt involucrats amb la vida cultural de Girona i amb les noves tendències artístiques vinculades a les tecnologies, a l'art digital, a la creació audiovisual. Però avui parlaré d'aquesta part més de creadora i més també organitzadora i productora, però més vinculada a aquest món de la dansa i les arts escèniques, que és la que m'ha motoritzat o m'ha funcionat durant tota la meva vida. Vaig tenir una sort increïble en un moment donat, perquè jo provenc d'una família amb tradició de faràndula, de teatreros i de dansa, i m'agradava molt, m'agrada moltíssim el cos en moviment, m'agrada molt el que és capaç d'expressar. Jo personalment no aconseguia ballar perquè soc molt mandrosa físicament, però resulta que vaig anar a estudiar cinema a París i quan vaig tornar em vaig trobar primer amb una eina que em va permetre activar el món de l'audiovisual des d'una velocitat i una rapidesa d'acció molt millor que el cinema, que era llavors el vídeo. Estic parlant dels anys 80, principi dels anys 80, el vídeo era una màquina, la nova tecnologia del moment, i vaig poder molt aviat vincular aquesta relació meva amb l'audiovisual, aquest coneixement i aquest interès per les imatges en moviment, amb una de les meves passions des de petita, que era la dansa. I aquesta unió m'ha marcat al llarg de tota la meva vida. Jo mateixa m'agrada anomenar-me ara actualment, no ho feia fa uns anys, però ara, que el que faig jo és ballar amb la càmera. De fet, una de les coses que més m'agrada és agafar la càmera i moure'm seguint els inputs. D'alguna manera tinc tanta experiència mirant la dansa i participant dels processos de creació de la dansa que m'he convertit una miqueta com a mimetitzadora. He après a ballar, però la meva eina no és el cos, sinó que és la dansa. Dit això, era important explicar-ho perquè jo avui parlaré de dansa, o de dansa a la pantalla, evidentment, però volia una miqueta que entenguéssim que el meu foc d'atenció és evidentment creativa i a partir d'aquest element, que és el cos en moviment i la capacitat d'expressar. Durant molts anys, quan fèiem treballs d'imatge i dansa, hem anat anomenant, o jo mateixa vaig anar anomenant això videodansa, és una paraula que suposo que us ha sonat, però al llarg dels anys i amb l'aparició de les noves tecnologies digitals, dels ordinadors, la confluència de mitjans diferents que participaven de tot plegat del món de la creació audiovisual, m'agrada més situar-me en un altre terme, que en dic dansa a la pantalla.
I per què la dansa a la pantalla? Doncs perquè a més em permet parlar de moltes més variants que no són exclusivament la creació audiovisual entesa com cinematogràfic o videogràfic, sinó també parlar, per exemple, com avui parlarem una mica, de mapping, és a dir, de projeccions de gran format, de projeccions de petit format amb un mòbil, és a dir, el món de la pantalla crec que avui en dia construeix una espècie com de discurs. Ja no estem parlant de quin és el format o la manera de fer per arribar a la pantalla, sinó que la pantalla en si mateixa és quasi el que ens farà construir, crear i produir en relació a aquesta pantalla. Aquesta és una miqueta la meva posició actual i això ho faig des d'aquesta associació que es diu Nudos, dos nus, perquè vam començar dues Núries, i aquesta associació ha fet, com veieu aquí, d'una forma molt clara, treballa en diferents àmbits. Per un costat tenim la part de producció, per l'altre costat tenim la de recerca, tenim la part d'exhibició, i amb aquesta unió d'aquests tres elements anem treballant per una voluntat de donar a veure, de permetre als artistes de crear i de reconèixer i observar què és el que succeeix al llarg dels anys i amb les noves implantacions i els nous descobriments tecnològics en relació a la dansa i la imatge. Quan parlo de dansa i imatge ja no em refereixo, i de nou torno amb això de dansa a la pantalla, perquè no em refereixo només a fer creacions audiovisuals, sinó que em refereixo a la incorporació de les imatges en el món escènic, que tots sabem va augmentant cada vegada més i s'utilitza més com una eina dintre del que és la creació escènica, en concret el món de la dansa, especialment, i parlo també de les noves tecnologies aplicades, o sigui, les tecnologies digitals, tot això que vosaltres heu parlat també, que jo en conec molt menys perquè soc només observadora, no soc maker, no soc hacedora, però que ens interessen a tots tant, que són tots els sistemes que ens permeten temes d'interacció, mapejats, construccions d'escenaris virtuals, entorns, etc. Un dels elements més importants de l'associació, que és una de les coses que fa més grosses, sobretot perquè és la que públicament té més renomada, és el festival IDN, que vol dir Imatge, Dansa i Nous Mitjans. El fem cada 2 anys al Mercat de les Flors i portem uns quants anys realitzant-ho, i en aquest festival he aconseguit programar a gent que penso que tots vosaltres coneixeu prou bé i que són una miqueta com capdavanters en el món europeu de la utilització o de les aplicacions tecnològiques per al món escènic i en relació a la dansa, però sempre mirats des d'un punt de vista de curator, el meu, des de l'interès no exclusivament tecnològic, sinó sobretot creatiu. Aquí hi ha una miqueta amb el tema que parlava abans la Carme Sai sobre la importància per a alguns de nosaltres de focalitzar tot l'interès de l'aplicació tecnològica en la capacitat de poder construir una obra que tingui sentit, que tingui coherència, que tingui idees i que a més tingui voluntat de comunicar amb el públic. Aquí, per dir 4 noms, hi ha Klaus Obermeier, que va inaugurar el primer festival, Thierry Demey, que ha estat en 2 ocasions, i molts d'altres. Us aniré parlant al llarg d'aquesta petita xerrada, però en tot cas que sapigueu que treballem amb aquesta línia de producció, i quan diem producció, concurs de projectes per televisió, d'obres de videodansa, parlem de producció d'obres interactives per l'escenari, parlem d'un seguit de coses, de produir instal·lacions per mostrar la dansa en imatges o per construir un espai expositiu habitat pel cos. Aquests són una miqueta les múltiples facetes en les que ens movem des de l'associació. Un segon, que això ara s'ha de... Bé, a continuació us poso unes imatges que són... tot ben organitzat i després quan ho vols posar... Perquè entenguem una miqueta quan jo parlo de dansa a la pantalla o de creació audiovisual amb el cos i el moviment, a què ens estem referint.
Mentre anem mirant, posarem el so una miqueta baixet per permetre que jo vagi comentant alguna cosa. Són 4 extractes de les últimes 4 produccions que vam fer l'any passat. A vegades tendeixo a pensar que tothom té tota la informació disponible per poder reconèixer, quan parlem de dansa a la pantalla, de què estem parlant. Sovint la gent s'imagina espectacles gravats, que és una cosa molt important de cara a la memòria, però quan parlem de creació estem parlant de posar, de construir coreografies, de fer una obra que dialoga intensament entre el que seria el llenguatge propi audiovisual i el llenguatge coreogràfic o del moviment, de gest, etc. Aquestes peces formen part d'un projecte que en diem Filmar la dansa, perquè un dels temes que a mi m'interessen especialment és com es filma, com el llenguatge audiovisual construeix alguna cosa possible amb el cos i el moviment, que respecti la intenció, partint de la base que molt sovint hem situat la dansa en el món escènic i li hem donat una virtut específica, que és la proximitat i el live, el directe, el fet d'estar allà davant. Al moment en què ens posem a gravar estem construint una altra cosa, però que sí ens permet la càmera, és una cosa que no passa tant a l'escenari, que és la proximitat. És a dir, la càmera ens permet construir entorns i col·locar la dansa en entorns que són suggerents en relació a el que busca expressar. Trobem maneres d'interactuar amb el moviment, com el que estem veient en relació al moviment construït per la coreografia. Per tant, la càmera es converteix i l'edició en un element coreografiat de nou i per tant participa una miqueta com a intèrpret del que la coreògrafa pretén. Ens apropem a detalls que normalment no són visibles en el món escènic i per tant té unes qualitats específiques que fan que normalment la dansa a la pantalla arribi d'una forma molt, jo diria, fàcil, entre cometes, a l'espectador i permeti inclús augmentar el nombre de gent que li pot interessar la dansa però que no ha tingut oportunitat d'assistir a el que seria la dansa clàssica o la dansa escènica. No parlem molt de dansa clàssica, però sí que toquem quasi tots els gèneres, ens situem més en el que seria la dansa contemporània per una qüestió de realitat d'avui, però tanmateix hi ha coses de dansa clàssica, de flamenc, construïts amb les imatges que tots segur que hem sentit parlar o que hem vist. Què és el que passa després que vas pensant o vas construint aquest discurs sobre la càmera relacionada amb el cos, relacionada amb la coreografia, relacionada amb el moviment? És que a l'aparèixer nous formats i noves maneres de presentar aquest cos o d'incorporar aquest cos en una acció cultural, resulta que de seguida t'atrau, de seguida busques anar també a col·locar, a buscar com podries incorporar el cos en aquestes noves formes. I aquí és on una miqueta anem al fons de la qüestió d'avui, que és el mapping o la projecció de gran format. A mi m'agrada més parlar de projecció de gran format perquè trobo que la paraula mapping no acaba de ser prou entenedora. Està clar que parteix d'una tradició de mapejat, però no sempre acaba sent així. Per tant, el que em va passar en un moment donat, i a més en concret aquí a Girona, quan dirigia el Festival IDN, és que vaig voler construir un mapping, o sigui, una projecció de gran format amb dansa. No sé si us heu fixat que no us he passat un teaser, pim, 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 pim. Una de les meves preocupacions actual, potser perquè ja porto molts anys amb tot això i ja tinc una miqueta d'història sobre les meves espatlles, és que no puc suportar la velocitat. És a dir, les coses molt, molt, molt ràpides a mi ja no em posen enlloc. Em situen en una espècie de... Per favor, i podria ser una miqueta més lent? Podríem anar una miqueta més tranquils? I quan parlem d'emoció, és imprescindible. L'emoció és totalment
És molt difícil. Hi ha excepcions, totes les coses que jo puc afirmar en aquesta casa, potser demà la puc matisar, que quedi clar que no vull fer cap tesis, però sí que la sensació i la realitat és que les emocions precisen d'un temps, d'una construcció, d'alguna que tu t'empatitza, et va creant, i sobretot quan parlem de discursos que no són els acadèmics clars i en el que està basada sobretot la nostra cultura, que és la paraula, la dramatúrgia, la narrativa, etc., sinó que ens posem en territoris més abstractes, més relacionats amb el que percebim, més de suggestió i de percepció que de raciocini, més a prop de l'estómac o de la panxa que del cap, i per tant això necessita un tempo i necessita una certa capacitat de deixar-te portar pel moment i per el que està passant a davant. Llavors, la primera de les coses que em va succeir amb el mapping és que tothom em deia, home, no, mapping, 8 minuts com a molt, 10. És molt car fer mapping. I vaig dir, però jo 10 minuts, com vols que faci alguna cosa? No sé, ara mateix no se m'acut què podria fer. No acabo de saber molt bé com. Per tant, va ser una de les primeres reptes que em vaig posar a mi mateixa. Vaig dir, jo vull fer una peça que duri 20 minuts, perquè a més vull construir alguna cosa que sigui una mica narratiu, és una miqueta tonto, és una narració simplista, que quedi clar, no és que sigui una narració molt complexa, però una mica narratiu, que condueixi i que ens vagi portant a diferents seqüències o espais a partir d'un mateix material. Llavors, la primera cosa que vaig dir, si són 20 minuts, ho projectem al mes d'octubre, que a més pot ploure, tot i que de vegades plou aquí al juliol, però bueno. Què és el que necessito? Necessito que encara que sigui una façana, tingui un lloc on col·locar el públic de manera que pugui estar més còmode, que pugui estar més perceptiu a una peça més llarga. És a dir, vaig voler trobar la manera. I el que passa és que Girona té una meravella, que és aquest riu. Una meravella fantàstica, perquè resulta que la façana de l'edifici Massó, que és on vam projectar, està just davant de tot un seguit de bars que donen a la plaça Independència. Total, que vam anar a parlar amb els bars a la plaça Independència i, a més de tenir la gent al carrer, la gent als ponts, etc., teníem una part del públic sentat en els bars amb les finestres obertes, sentint la música perfectament bé i amb una cervesa a la mà i molt relaxats. Per tant, els 20 minuts van passar d'una forma... Tothom va dir, home, otra! Perquè, clar, era una situació extraordinària per poder veure un mapping, o poc habitual. Us passo un momentet, això és un petit recull d'imatges del públic. Aquesta peça es diu Hàbitat, o es deia Hàbitat, la vam fer a Girona i després vam fer una adaptació a Valparaíso, perquè va ser una coproducció entre el BAT i Valparaíso, i la vaig realitzar jo com a directora amb la col·laboració de Toni Mira a la coreografia i d'Eloi Maduell i de Santi Vilanova, que vosaltres heu vist la seva peça tan bonica al Pastoral del Vi, en la part tecnològica, és la part de sistema. Aquí veieu el bar, la gent sentadeta, amb una pantalla enorme i preciosa i el riu pel mig. Un teatre estupendo, o un cinema estupendo.
Si parlem d'hàbitat, hi ha una cosa que jo com a cineasta vaig fer automàticament, que és pensar en termes de guió, i per això parlava una miqueta d'una narrativa. Necessitava com construir una petita història que em permetés circular per aquests diferents escenaris o escenes diferents i per tant que em permetés veure el cos en moviment, fent diferents tipus d'accions més teatralitzades, més de joc, més de moviment pur, com el que estem veient ara. És a dir, que el que vaig anar a buscar és una miqueta com la tradició cinematogràfica per construir alguna cosa que tingués aquestes pautes i aquests funcionaments. Evidentment apoyats amb un so extraordinari i amb aquesta pantalla tan gran que magnificava una miqueta la voluntat. Ara paro aquí, perquè just aquí, després us ensenyaré el vídeo, diguem-ne, ben gravat de la façana, un trosset, perquè no us posaré els 20 minuts aquí, seria avorridíssim, però perquè una de les coses que abans us comentava en relació al moviment és que a mi un dels elements que més m'interessa és el tema, o són dos, és la fragmentació, com la càmera aconsegueix fragmentar i al mateix temps fer visible, sense veure-la, el reste, el que se'n diu el fora de camp, com el moviment ajuda molt a aquesta comprensió del fora de camp, del que no és visible per la càmera però en canvi està allà, perquè tots reconeixem, el cervell nostre reconeixem perfectament el cos i per tant tots els elements, si puja una mà i se'n va, sabem perfectament el recorregut que fa, i aquest és un element que jo utilitzo molt a les meves pròpies creacions i que quan ensenyo a treballar amb la càmera hi faig especial atenció. És una de les eines, diguem-ne, del llenguatge audiovisual que més aprecio i que penso que més aporten a la pròpia creació coreogràfica. I després hi ha una altra que és l'escala. El tema de l'escala, això es podria aplicar també en una projecció normal, aquí. De cop i volta doncs tenim un cos petitó al fons, com vèiem ara fa un moment, baixant per la paret, després el cos passa a ser una dimensió pràcticament humana o normal, diguem-ne, el que seria la seva escala normalitzada, però també la podem fer gigantesca i convertir-la en una espècie de Gulliver. Sabeu que el tema de l'escala està present a la nostra cultura occidental, especialment com un tema molt recurrent, l'escala, i que suposo que tot el tema del mapping, que tots vosaltres hi treballeu, el fet de l'escala és una cosa que ens atrau i que ens interessa. Penso que el cos, que és el nostre element bàsic de comunicació, té molt de poder en aquesta transformació de l'escala, en aquest joc de passar d'un tamany a un altre, de petit a gran. Per tant, en aquesta seqüència d'aquí el que vaig anar és a buscar com fragmentava i al mateix temps com relacionava l'escala amb la realitat. És una miqueta com una miqueta d'experiment. Jo em vaig proposar aquest treball, la veritat és que vaig estar molt contenta perquè al final a la gent li va agradar molt, però perquè la gent també a vegades s'apunta que no vol dir tampoc que fos molt bo, però sí que va funcionar, va comunicar i va permetre passar un bon moment, però jo m'ho vaig prendre molt com una recerca. Vaig dir, vull investigar com construeixo alguna cosa. Ara estic escrivint un nou projecte que a partir de la mirada del que vosaltres feu, vosaltres i els altres que fan treball en mapping, i la meva pròpia experiència com a cineasta, que crec que pot ser un step molt més important, que pot anar molt més lluny, perquè l'experiència sempre t'ensenya moltíssim. I també tinc que dir que, com que no teníem molts recursos, jo vaig voler destinar els recursos que tenia, sobretot a la gravació de la dansa, als ballarins, als coreògrafs, als tècnics, etc., els tecnòlegs, els dissenyadors de software, els que em van ajudar, diguem-ne. I parlant amb ells, clar, deia, no, és que el 3D serà una cosa que ens ocuparà molt de temps i molts diners. I jo vaig dir, doncs fora 3D, ja n'hi ha de 3D, ja hi ha màppings en 3D. I llavors li vaig dir, fem-ne un d'aquest fals, així una miqueta, fem 4 ombres, perquè el 3D ha existit sempre al cinema. Però aquest 3D que tots coneixem o reconeixem, que és un procés laboriós, sobretot estem parlant que això és del 2011, que anem més lents per produir-lo, vaig dir, mínim, fem una mica. Des de luego l'Eloi estava enfuriesmat amb mi, deia, però com farem un mapping sense 3D? Doncs mira, provem-ho, perquè total, jo no li vull dir mapping, ho direm perquè ven més, però jo podria dir perfectament una projecció de gran escala i em quedaria tan tranquil·la, no tinc cap problema. No faig
un màpic arquitectònic. Sí que utilitzo la pantalla. La pantalla és una casa que té unes finestres i necessito que tingui algun sentit. Primer perquè estan molt presents quan tu projectes sobre d'ells i per tant necessito que això s'inclogui dintre de l'obra i per tant sí que faig mapping, faig relació amb l'arquitectura. Però vull destacar o vull que caigui l'edifici? Doncs no, no em cal per res. No cal ni que caigui, ni que es desmunti, ni que simplement l'utilitzo com un espai més. És com si jo tingués aquella plantilla, si jo hagués pogut fer el vídeo filmant una plantilla en la que passen coses, com una espècie, una miqueta com el petit chef que utilitza el plat i utilitza tots els elements al costat per anar construint la seva narrativa, la seva història. Una mica aquesta era el propòsit. Evidentment i segurament, si hagués tingut una miqueta més de diners, haguéssim anat més a incorporar una mica més de 3D, que potser hagués fet visualment més atractiu l'edifici en si mateix. Us passo un cachito d'aquest tros de la... Esto vas fuera... La història és així, molt senzilleta, hi ha un ovni que arriba pel riu i que il·lumina la casa i decideix, com es diu allò, abduir, gràcies, abduir els seus habitants, els deixa penjats a la pantalla. Sabeu que en tècnica de dansa hi ha un sistema que és el que més s'utilitza per aquest tipus de treballs, és el release, que es fa tot a terra, es filma des del cènit, o sigui, amb un cenital, i per tant tens la sensació, tot i que la gravetat és complexa de gestionar, però tens la sensació que realment estan allà enganxats a la pantalla. Al principi aquests personatges són totalment naturalistes, és a dir, que un està fent una truita, l'altre està ballant amb la seva parella, l'altre a casa seva, són abduïts, van a parar a la façana, a un moment donat passen coses, hi ha sorolls i bum, cauen tots al riu. Clar, hi havia el riu, o sigui, els elements realment sí que a mi em van convocar una escriptura de guió molt clara. El riu em va permetre que, pum, i a més no queien, perquè ells no podien caure, les imatges no cauen, però sí l'efecte de la caiguda i del so que ho afavoreix. I des del riu tornen a pujar, escalen i acaben reunint-se en un punt perquè han tingut una catàstrofe. És una història humana, social, ha passat una catàstrofe, de cop se'n donen compte, estan tots junts i des de tots junts intenten buscar una solució a la situació en què estan. I aquesta solució passa per ballar i moure's parlant i dialogant amb el suposat ovni o aparato no identificat que els està observant i que tenen claríssim què és el que està succeint. I per tant, aquí és on amb l'ombra justifiquem una miqueta la dansa que és que deia abans boliviana, de gran format, es mouen per la dansa i després hi ha aquesta part que és un altre intent de comunicació. No sé què era abans passat el mateix,
Quasi al final d'Hàbitat. Bueno, penso, potser és perquè jo sóc una enamorada de la dansa, pot tenir molt a veure amb tot això, però la meva experiència en relació a això em diu que el cos és un element d'empatia molt important per comunicar amb la gent. Per tant, jo crec que la incorporació del cos, no sempre, no seria avorridíssim, no totes les obres, però crec que la incorporació en aquest tipus de treballs del cos en moviment, o la paraula, o la cara, molts elements, totes les relacions amb el que és l'humà, i aquest joc d'escala, etc., és un element molt interessant per incorporar més del que existeix actualment en el món de la projecció de gran escala, de gran format o mapping. Una de les coses que és evident que existeix i que tots heu vist coses, i a més aquí en el monitor hi ha diversos treballs exposats sobre el tema, és la incorporació del mapping o de les tecnologies de mapejat en el món de l'escenari, que és evidentment un altre dels focus d'interès, com la tecnologia de mapejat intervé en el món escènic. I us volia ensenyar una peça molt curteta, un fragment molt curt d'un dels últims espectacles que he presentat a IDN, de Nicole Seiler, que és una coreògrafa suïssa, en el que em va agradar moltíssim. És com una espècie de pel·lícula de terror, és a dir, és una obra escènica de dansa, però que juga amb la suggestió, la impressió, la por, entre cometes, és a dir, que està molt, diguem-ne, influenciada per el gènere. I va aconseguir fer això. No sé si ho veureu prou bé, la qualitat no és molt bona. Slams for the right.
què us ho ensenyo especialment això? Perquè diríeu, hi ha moltes altres coses. Doncs perquè aquesta a mi em demostra, és una de les raons per les quals la vaig programar, trobo que aconsegueix una cosa molt difícil al món de la creació, que és no tan sols fer moure objectes quan un es mou, o que també queda molt bonica, que és molt interessant, sinó aconseguir utilitzar una tecnologia com la del mapejat de cos i la interacció, en aquest cas, amb un grafisme, amb una textura molt adient en el lloc on està situat, en aquesta història, i que juguin un paper absolutament integrat. Aquests tres elements, els cossos que es mouen, el tipus de moviment, la disposició a l'espai, la projecció sobre el cos i la textura en un objectiu, que és crear una sensació de... al mig de l'escenari. I això no és fàcil d'aconseguir-ho. Per tant, per mi, Nicole Saylor i aquest petit és una de les peces en què més he disfrutat de veure com a poc la tecnologia no tan sols ens permet i ens fa, perquè mapejar el cos, ara us ensenyaré un altre tros i tots sabem que fa molt de temps, és una de les grans coses que s'han fet dins de les arts escèniques. Una de les primeres, focus d'atenció, projectar sobre el cos. I per tant mapejar-lo i per tant interactuar si necessitem que aquest cos es mogui. Per tant, tota aquesta tecnologia s'ha desenvolupat molt bé. Però quin és el fi d'aquesta tecnologia? És només una demostració. Coses precioses com la que va fer Klaus Obermeier, que aquí ja es va veure en algun moment. Un segon, que ara no sé on tinc les imatges. A veure. Se han ido. No, estan aquí. Perdoneu, és que no... Les havia organitzat totes per no perdre temps i ara mateix... Tots coneixeu a Klaus Obermeier, suposo, perquè és una persona clau en el desenvolupament tecnològic del mapejat de cos i el seguiment. Jo us he seleccionat una cosa molt bonica, que anava en relació a el que us deia jo de l'escala. Aquest és el Face It, que és una peça que ha fet un mapping interactiu, que la gent, quan es mou, no puc posar plantària completa, però ja ho veieu. El moviment del cos, tu el que fas és manipular aquesta cara i construir... Jo l'he vist en directe i una de les coses que té molt interessant aquesta peça és que realment a poc vas descobrint quines accions fan què i realment construeixes la màscara. O sigui, no ets només un utilitari de moviment, sinó que vas construint aquesta màscara tan gran que et proposa la pantalla. Com deia, Klaus Obermeier va fer aquella Apparition, suposo que us deu sonar, que és una peça clau en el seguiment del cos i en el mapejat del cos. I era molt bonica, molt interessant i era realment importantíssima en el seu moment, però jo trobava a faltar un per què, o sigui, algo que em lligui i que arribi a justificar realment la tecnologia en el marc escènic amb una funció, que és la funció de comunicar. I, com us deia, la Nicole Saylor per mi ho va aconseguir molt bé. Hi ha altra gent, no és l'única. No sé com vaig de temps, no hi és la noia, jo vaig fent. No sabia que m'havia començat. Els meus col·legues que han parlat no han ensenyat, però que hi han treballat amb ells, d'Adrián B. i Claire B. És una peça... No sé si...
una peça que podríem considerar molt elaborada en el territori de la relació, sobretot gest, moviment, tempo escènic i construcció, però s'ubica molt més en un apartat més d'abstracció, no? Propi de la dansa, propi del mapping, és a dir, que d'alguna forma jo no sé si és aquesta la peça en la que van treballar, no sé si estan aquí ells ara, però no sé si veieu que aquests dies hem parlat molt de llum, hem vist coses fantàstiques, el Pablo Balbuena és molt interessant, hem vist altres experiències. Realment aquesta tendència cap a la utilització de la llum només com a element, sense projecció, sense realisme en les imatges, és una tendència clara en la utilització a l'escenari de la tecnologia, diguem-ne, que és un dels elements que en aquest moment està més en mans dels creadors, el que més trobo quan vaig a buscar nous espectacles. I per últim tornarem al mapping exterior, i parlarem d'una altra de les maneres d'incorporar que s'està fent i que hi ha hagut coses molt interessants, que és el de dansa vertical, és a dir, dic aquesta perquè és potser la que és més vistosa i funciona més bé popularment, però és la presència del cos junt amb una creació de mapping que d'alguna forma coordina, o bé perquè és interactiu o bé perquè està ben pensat i està ben estructurat, la relació d'aquesta presència del ballarí, de la dansa, d'aquest live en directe amb les projeccions, que és una cosa que ja fa anys que s'està fent. Crec que en el tema de la dansa vertical té un futur important, perquè evidentment estem treballant d'una dansa que treballa amb la façana, que és el lloc on es projectarà, per tant es coordinen molt bé els dos llenguatges. I aquí en aquest cas ara us passo Del Revés, que és una companyia amb la qual vam treballar també amb l'Eloi fent una proposta de mapping al Mercat de les Flors, però aquest tros no és el que vam fer nosaltres, va ser anterior. Però sí que sabem que és el que els vam empujar a que fessin. Nosaltres hem treballat amb LEDs per fer un tracking a través de la càmera i poder fer una interacció a distància, i movíem els entorns visuals amb el moviment de les ballarins, d'ella, vaja. I aquí encara no sé molt bé com ho van resoldre. Jo diria que això és matemàtica, música. I tornem a veure llum pràcticament, no? Línies, formes, grafisme, llum. 5 minuts per xerrar una miqueta, si teniu alguna pregunta, si us interessa alguna qüestió. Com podeu imaginar, és un territori amplíssim, podríem estar parlant molta estona i veiem moltes peces diferents.